Benvingudes a totes! Avui aquí a Eves Media incorporem una nova secció al mitjà i ho fem a partir de les nostres xarxes socials. Com bé sabeu, Eves Media és el mitjà de la interactivitat, l'actualitat i la joventut. I nosaltres, des de les xarxes socials, hem pensat què podíem oferir-vos que fos interessant i alhora estigués relacionat amb la nostra actualitat. Ja sabeu, aquesta nova normalitat a la que ens ha portat la pandèmia mundial. Però, tot i que des d'aquí considerem que és molt important estar actualitzat sobre la situació actual, també és igual d'important desconnectar o connectar, més ben dit, amb altres àmbits tan importants com la cultura. Això sí, com tots sabreu ja d'alguna manera, la cultura es troba en un moment molt complicat donat que les restriccions sanitàries no ens permeten gaudir d'ella com de costum. Ara bé, deixant de banda algunes de les problemàtiques del món de la cultura sorgides a partir d'aquesta situació, de la qual ja us hem parlat en diverses ocasions a partir dels nostres informatius, reportatges, notícies o informació difosa a través de les xarxes socials, avui us portem aquesta proposta. Eves amb la cultura. Us portarem les darreres novetats i suggeriments sobre el món cultural que podeu gaudir des de la vostra casa o, si més no, sota les restriccions sanitàries pertinents. Avui, en primer lloc, us parlarem d'un esdeveniment que es porta a terme aquí a la ciutat de Barcelona, la Barcelona Design Week, en la seva 15a edició i que es celebrarà entre els dies 17 i 26 de novembre. En aquest cas, és un esdeveniment preparat per al Centre de Disseny de Barcelona que proposa unes activitats i uns esdeveniments als que podeu estar atents i que són molt interessants, perquè el lema d'enguany és Disseny per l'activisme, una crida a l'acció. Què pretenen aquestes activitats a les que us podeu inscriure a través de la pàgina web totalment de forma gratuïta? Tenen com a objectiu fer-nos reflexionar sobre els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides proposats a l'Agenda 2030. No només us trobareu més de 80 activitats, sinó que també podreu gaudir de tallers, conferències, xerrades i exposicions sobre el tema d'una manera virtual, tot i que també hi ha una part presencial perquè també es prepararan unes instal·lacions sota totes les mesures de seguretat i d'higiene necessàries i per tant també podreu traslladar-vos presencialment per gaudir d'aquest esdeveniment. El segon esdeveniment que proposem per aquesta setmana a Barcelona és el proposat per l'Associació de Galeries d'Art de Barcelona, que enguany compleix 30 anys i per celebrar-ho ha preparat 5 rutes diferents narrades per 5 artistes que tenen una perspectiva, una opinió diferent sobre les galeries de la ciutat. 4 d'aquestes rutes seran per Barcelona i podreu gaudir-les de manera presencial en uns horaris recomanats, però també les podreu gaudir des de casa, ja que es podran descarregar per dispositius com tablets, ordinadors o mòbils. Ho podreu fer des del 14 de novembre fins al 19 de desembre. Algun dels exemples que us podeu trobar seria, per exemple, anar a passejar amb la veu d'Ignasi Avellí per l'Eixample de Barcelona o recórrer totes les galeries de Trafalgar i els voltants amb l'Anna Dodd. Pel que fa a les novetats musicals, avui us portem 2 propostes molt actuals. Per una banda, aquesta col·laboració entre Katy Perry i Aitana, la nostra artista espanyola internacional, i també el DJ Tiesto en aquesta cançó Resilient Remix. Katy Perry parlava de l'Aitana com una amiga a la que ha convidat a participar en aquesta cançó per donar-li una nova perspectiva. I Aitana, doncs, ja us podeu imaginar com està. Buscar una colaboración a nivel europeo y ella me seleccionó, fue como Tiesto y ella dijeron, Aitana. Entonces fue como, pero a ver, digo, pues si a mí no me conocen, digo, ¿esto cómo puede ocurrir? Y no sé, al final pues ha pasado así, yo todavía siento que estoy viviendo un sueño bastante surrealista.
Una altra de les propostes que us portem és la que ens ofereix en Jaime Lorente, aquest reconegut actor espanyol que ha sortit en sèries com Élite i que s'ha donat a conèixer per la seva magnífica interpretació en aquestes sèries. I és que al món cultural no només hi ha hagut moltes complicacions, sinó també moltes sorpreses, com la que ens porta l'actor amb aquest debut en el món musical amb dues peces de rap. En aquest cas, Corazón és la seva darrera proposta, però també va llançar fa poc Acércate, que és una altra peça de rap en la que el mateix actor defineix que ha estat un Jaime molt personal, molt honest i molt sincer, i per tant diríem que deixa d'interpretar aquests papers que ha estat interpretant fins ara d'altres personatges per interpretar el seu propi. Cuántas noches he salido en busca de mí mismo, visitando años, bailando, vacío el vaso, relleno el ego, siento mi peso pesarme menos. D'altra banda, en el món del cinema, què ens podem trobar durant aquestes setmanes? Doncs el que es coneix com la sala virtual de cinema, que és un servei de continguts audiovisuals que pretén ser el primer theatrical video on demand aquí al nostre país, i es tracta d'això, d'un nou concepte en el qual podrem comptar amb les últimes pel·lícules, els darrers estrenes que han arribat al cinema just després de que hagin arribat, o fins i tot simultàniament a l'hora que estan al cinema els podrem gaudir des de casa. Això sí, funcionarà com un lloguer de pel·lícules, però els ingressos que generin els nostres lloguers aniran a parar a la sala de cinema que nosaltres escollem. A la plataforma per excel·lència de streaming, Netflix, aquesta setmana us podeu trobar moltes novetats. Us parlarem d'una que es va estrenar la darrera setmana, el passat divendres 13 de novembre, i que es diu Los favoritos de Midas, escrita i dirigida per Mateo Gil, interpretada per Luis Tosar, Marta Belmonte i Guillermo Toledo en alguns dels seus personatges principals de la sèrie. I des d'aquí totes les propostes que us fem arribar des de Eves Media per gaudir de la cultura d'una manera segura. Ja sabeu que si voleu estar actualitzats sobre tota la informació, també sobre aquestes darreres novetats del món cultural amb Eves amb la cultura, podeu fer-ho seguint-nos a les nostres xarxes socials o també estant connectats a la nostra plataforma web. També podeu seguir l'informatiu cada 15 dies que trobareu també a la nostra plataforma. Nosaltres ens retrobem aquí la setmana vinent. Fins aviat!